Hola, hola, benvinguts al Tarotista Sofista, un dia més. Bien, ja feia temps. Bueno, aquí tinc el tarot que utilitzarem avui, Golden Art Nouveau, i espero que mos diguen lo que necessitem saber, ¿vale? Recordeu que és una lectura general, no importa qui l'estigui veient, pot aplicar a qualsevol que li ressoni, ¿vale? Distingiu si és per a vosaltres el missatge o no, perquè podria ser que no ho fos en alguns casos o que ho fos en altres que penseu que no. També heu de poder ser discernir molt si és el vostre cas o no. A part, doncs, també hem d'entendre que mira, ja, el tema no el tenia però me l'acaben de mostrar a l'haver barallat. No ho heu vist però estava barallant i m'ha sortit esta carta que és... Recordeu que ho veieu al revés, Batros, perquè està... jo ho estic veient recte, però Batros ho veieu al revés en la càmera. Este és el paje de tentáculos, o podríem dir que és la sota d'oros, i fa referència a la salut moltes vegades. Tal qual se diu en els tarots que s'ensenya. Aquesta seria una carta que fa referència als passos petits que hem de fer per a la salut. Llavors entenc que la tirada era basada en això, vale? Mira, jo estic barrejant, perquè això estava fent així. Este també vol sortir, espera't. Vale, aquí diu unes decisions que no s'estan prenent a relació a la salut, perquè està invertida, fa referència a això, vale? És com que són decisions que no s'estan prenent, aquí una altra, vale? Vale, aquí diu que hi ha d'haver una claredat major per a poder decidir a relació a la salut, saps? Un empoderament. Com està la carta recta, per a mi és com empoderar, un tallar en algo i seguir endavant en el procés de recuperació o qualsevol altre. Mira, la sacerdotessa recta també. Vol dir la capacitat d'estudi, de comunicar interiorment el que et passa i el que sents, no? Està molt lligat en la claredat. Aquesta lectura va lligada a la salut en el que és la claredat interior, com poder-te sentir més satisfeta en tu mateixa, o satisfet. Veus? Aquí surt el 9 de copes, justament, com he barallat. També pot sortir. I el 5 d'oros, vale. Vol dir que en alguns moments te pot sentir pletòric perquè dius ho tens tot, ho sents com si poguessis fer-ho tot, que els estudis també, la feina també, la família tot bé, i en altres en canvi et sents com molt apartat de tot i has d'estar reclòs, allò retret a la teva eh, íntima realitat, no sé com dir-ho. És com si per a ser sa has d'estar, com que aquí diuen, decidint-te entre la claredat dels estudis i la faena i el teu treball interior de sombres també, és molt important això, o senzillament estar més podent sentir-te no tan miserable, no tan desvalgut i més en plena salut, en plenes facultats, saps? Com si estiguessis ja íntegre, sa del tot. Llavors, és que me sembla que no es veu perquè estic barallant en mi i realment no estic barallant, no decideixo quines cartes surten, òbviament. Entonces aquí és el 10. Aquí és com que s'acaba, el 10 d'espases s'acaba la misèria, s'acaba la carència, saps? S'acaba perquè tu t'enfoques més des de la teva claredat interior. Sí? Este és un altre. Mira, este és els enamorats invertits, que vol dir, tornem a estar en la mateixa idea de capacitat de decidir. Què s'ha de decidir que no podem? La torre invertida és com algo circumstancial que ha d'acabar, altra vegada. I el mago és com que, clar, has de destruir allò que no t'allibera la teva màgia, allò que no et permet fer la teva voluntat, saps? Has d'estar... Això em recorda altra vegada a Wish, de la pel·lícula de Disney, de Asha, que representa com que tu realment tens un conflicte circumstancial que l'has de resoldre per a tu poder fer el que tu vols en les teves voluntats i els teus desitjos, poder anar endavant, saps? I claro,
Això a vegades implica fer-li front al teu doble quàntic. A mi m'està sortint això, perquè com surt el 2 d'espases, és com que hi ha un desdoblament en una persona que realment no està fent justícia. Tu estàs patint tot, l'altre està tenint tot. És el teu doble quàntic, saps? És com que necessites manifestar-lo, que realment tot el que has fet tu en esta vida, la teua carència, les teves coses bones i dolentes, tot això se transporti al teu món, o sigui, a la teua realitat. S'entén això? És molt important perquè és com que... Això ho estava pensant últimament. Mira, la força, a més. El viatge que fem és sempre de dins a fora. Però això no vol dir que haguem d'estar pendents del que hi ha a fora, sinó que de lo que hi ha a dins, que pot ser moltes coses bones o dolentes, has de purgar, has de soltar-ho, has d'aferrar-te a lo que ets tu i desaferrar-te de lo que no ets. ¿Vale? És com sempre, en este cas, empodera't a nivell de lo que tu saps i de lo que t'agrada i els teus plaers i coses bones, i la carència deixa-la marxar. El sentiment de carència és el que no et correspon a tu, per tant la soltes en un món que no pot existir directament, que potser ara l'estàs vivint i pareix molt real, però la veritat és que no et fa cap benefici, i per tant el que has de fer és intentar soltar-ho i que sigui per a Déu, per a la consciència col·lectiva, si és que hi ha algun món que pugui ser, però en teoria no el volem per a res i per tant se marxa al no-res, a la ficció del buit. I en aquest cas m'està dient el 6 de... bueno, el 6 en general és els enamorats invertit. Esta vol dir unes decisions que s'ha de prendre en gent que no es poden prendre perquè s'està derrumbant a nivell col·lectiu la societat o els grups en què estàs, i tu has de fer la teua per anar en el teu camí una mica desenvolupant-lo més, perquè has de veure més prospecció, més visió de llarg plaç, no només curt plaç, per a la teua força interior, per a defensar el que és teu, però també especialment la teua vitalitat. La lluna invertida m'està dient que cauen los maleficis contra tu de sentir-te pitjor, de fer-te sentir més desvalgut o desvalguda. No té per què ser només maleficis, pot ser senzillament males paraules, no té per què ser un ritual o coses d'estes. Es pot ser una persona que ha sigut molt dolenta en tu, molt irada, llavors estàs sempre, havies d'estar com a la defensiva, se senties la seva energia damunt i havies d'estar defensant-te i com que te senties desvalgut o desvalguda per anar això. Llavors la idea és la salut, això se fa així perquè és com que estàs te posant una cosa en l'altra. En la salut s'imposa l'amistat que no tens. És com dir... d'alguna manera tu saps que la prioritat número 1 serà la salut plena, la plenitud, però la plenitud també implica un amor ple, que sigui d'amistat especialment. Llavors això com no t'està posant al davant, saps? Està afectant a la salut una mica mal. Per què? Perquè d'alguna manera aquesta necessitat d'amistat o de coses bones, això m'ho penso molt en mi, és com una lectura que va dirigida a mi, però potser li pot ressonar al 4. Aquesta sensació de que l'amistat no pot ser, no pot estar sempre o no pot estar quan ho necessites o quan t'interessa, doncs això te pot destruir una mica la capacitat de decidir per tu mateix, no? És com que la torre se fa a la capacitat de decisió. Però com està invertida, m'està referint que potser la búsqueda d'una amistat major pugui implicar decidir per tu mateix. I trobo que és més això. Pot ser les dues variacions, pot ser com que no tenir amistats t'implica no decidir per tu i anar seguint els dies com passen, anar passant, no? Qui dia passant i empeny, però després també pot ser que senzillament se destruís la capacitat de decidir, de quedar-te parada sense decidir, vull dir el contrari, i que pugues llavors manifestar el teu poder, no? En el mago, en l'as d'espases. És com dir, el teu poder neix de tu mateix, no ja del teu intel·lecte, sinó de la teva capacitat de ser tu mateix, tu mateixa, ¿vale? D'apostar per la teva voluntat, els teus desitjos i fer-los realitat, manifestar la teva vida que vols. El teu doble quàntic ho entendrà perquè al cap i a la fi
sap que ets tu també, ell és tu, saps? Este doble quàntic que està a un altre món, el que hem d'intentar és manifestar el món que volem a la nostra realitat i a la del doble quàntic a la vegada, perquè ell ja ho té. Ell ja ho té, per tant, diu, bueno, se deu conformar en que ja ho té, però ha d'intentar estar per nosaltres, no? Llavors, clar, hem de sempre insistir nosaltres que estem aquí a la Terra, que és com un infern. Vulguis o no comparat amb el cel que ho tenim tot, això és un infern si ho compares. Llavors tens el 3 de bastos, que s'imposa al 2 a la sacerdotessa, que són la prospecció del futur que no arriba, una prospecció de treball, d'esforç i també de dedicació, vull dir, a algo que t'anima a tu interiorment, al treball interior. És com que el treball exterior s'està anteposant al treball interior i t'interfereix una mica. Si per exemple has de fer feina o estàs en la família o moltes coses que has de fer cara al futur, cara avançant, no? Experimentant noves sensacions, noves històries, nous passos a seguir, això t'està condicionant per al teu treball interior, diguéssim. El treball exterior prima sobre el treball interior, que t'està sempre... Voldries tu treballar per tu mateixa o tu mateix i realment hi ha forces superiors que has de dominar per a poder sentir-te ple, saps? És com que la força interior ha de vindre donada també del treball exterior, de cap a fora, no? Sigui en estudis, però sigui també en projectes que tu tens. Tot això ha d'estar com molt lligat, no? És difícil de lligar-ho perquè hi ha per una banda una destrucció d'elements del passat i de socials, sobretot, i llavors te centres més en tu mateixa. Però clar, el centrat en tu mateixa implica necessàriament eliminar, fer-te forta i eliminar els problemes que t'hagin pogut causar altres persones per incompatibilitats o per no entendre't bé els teus... no comunicar-te bé o tenir una falta de posar límits, especialment posar límits d'allò que havies d'acabar, que no ho acabaves mai perquè s'estava fent difícil el posar límits, saps? És com que aquí la lectura t'està dient, en definitiva, a veure, quan portem? 15 minuts? No vull fer molt llarg avui. Si cas faré una altra tirada així seguint per a entendre les conclusions, però l'únic que m'està dient és que per una banda és una lectura que fa referència a la plenitud interior, que va lligada a la claredat que pugues tenir al decidir, ¿vale? Per tu mateixa, per el teu treball de sombres, pel teu treball interior. Però aquest treball interior ha d'implicar necessàriament el sentir-te mereixedora, mereixedor de les benediccions que te vindran per tot el treball que has fet. No ja perquè tu mereixes per lo que ets, sinó per lo que has fet també. Que això a vegades s'afegeix encara més poder. No? I a nivell social potser no et reconeguen encara i se tomben moltes relacions, però quedaràs tu. Al quedar tu, en dempeus, podràs seguir el teu camí per al teu treball interior i per al teu treball exterior. I la força te serà donada per eliminar tots els bloquejos i aquestes impressions que t'han fet ser una mica freda o fred. Al cap i a la fi, la manera que som tan, com aquell que diu, rígida, és perquè les experiències de la vida ens han fet així, si no seríem unes persones molt dolces, molt agradables sempre, però això no sempre ha pogut ser, perquè clar, ens han vingut moltes coses dolentes i a vegades hem hagut de condicionar el nostre caràcter a la realitat. Llavors aquí et diu, el colgado, és que me sonava molt, la veritat, el colgado, per què? Perquè és que està recte, l'únic que veieu com si estés invertit, o sigui, clar, el colgado és una mica... El que diu és un pendulant, no? És com que estàs d'una banda i de l'altra, vas d'una banda o l'altra. Quina és una banda? Una banda és la plenitud interior i l'altra és la plenitud exterior, com dient, tu els amics que tu vols i tot això ha de ser interiorment, ha de ser per tu. I deixa't estar de si has de fer més o menys. Tu ja ets perfecte tal com ets, perfecte, i el que busques és reconèixer-ho, senzillament. I si tu fas coses que te reconeixes perfecte, això ja és el que has de fer. Però si per fer segons quines coses estàs sacrificant-te a tu mateixa, a la teva salut, llavors ja no val la pena. És com que estàs sempre pendulant entre dues opcions, la teva salut o l'amistat dels altres. I llavors això no ha de ser així. Tu sempre considera que la teva salut va lligada en l'amistat dels altres, no va mai en contra. Vale? Si hi ha alguna que va en contra, has de renunciar o bé a una falsa salut o bé a una falsa amistat. Això és així. Llavors, clar, aquí t'estan dient que en teoria
com surt l'as de bastos invertida en la torre, doncs vol dir que el que te ve és un foc que et crema des de dins, des de baix, des del foco. És com dir, des de l'infern va cremant una voluntat que és de destruir allò que t'impedeix decidir, saps? La teua pròpia vida, les teues pròpies decisions, camí de vida, ja m'entens, no? És com aquestes coses que necessites més claredat i si no ho tens ho has de destruir per tu mateixa o per les forces que et vinguen donades per on sigui aprofitar les oportunitats, ¿vale? Això me diu també la reina d'espases, que al estar com una solució d'entre aquests dos, entre l'as d'espases i el mago, vol dir que si tu estableixes límits i parles directament en la veritat, aconseguiràs allò que vols. Però ha de ser sempre així. No has de comprometre ni l'amistat, ni la salut, ni el treball, res s'ha de comprometre entre si. Si és bo, anirà lligat tot en harmonia. A mi me surt molt la templança ara, no està, però l'associo molt a la templança, això. També una mica la idea de descans, clar. El 4 d'espases vol dir descansar tranquil, en què tu ja estàs fent el teu treball, ja l'has fet molt sovint, l'interior i l'exterior, i tu pots permetre el luxe i la necessitat, el dret a descansar, ¿vale? Perquè ho és tot, és un luxe, per una banda, si te passes, el millor és com dir, bueno, me consentixo una mica més del compte, però això sempre ha de ser retribuït en un treball interior millor, i un treball exterior també que et solucionarà la vida, perquè et surt el 9 de copes després. I aquí surt el 6 d'oros invertit. No te centres tant en donar caritat, solidaritat, aquestes coses, sinó en tu mateixa, com rebré millor el que dono. Perquè tot el que dones, al final ho has d'haver donat a tu mateixa, no tant als altres. No importa tant aquí els altres, sinó el fet de que tu puguis donar-ho a tu mateixa, per al teu benestar, per a la teva força interior. Saps? Tot ha de ser retribuït, tot ha de tornar a tu. I no m'estic referint a nivell econòmic, necessàriament, sinó a nivell energètic, especialment. I aquí et surt el 9 de bastos invertit perquè no estàs veient com aguantar aquesta sensació de donar i rebre. Perquè hi ha moltes carències encara per a tu, molts problemes a nivell subconscient, però especialment socials. Són problemes que t'han fet, t'ho han causat la societat sencera. No necessàriament un grup particular o tal, és més que res les dinàmiques de la vida no sempre han anat d'acord a la teva necessitat de ser tu mateixa, d'inclús aquella sensació de que dius jo no vull resistir tant, jo vull haver de fluir més, jo vull sentir-me satisfeta en el que faig i el que tinc ja, no necessito fer més, penses, però clar, en el fons és com dir, no cal fer més, però sí que s'ha de fer millor les coses, en el sentit de que pots apostar per tu mateixa sempre, ho has de fer, i en una claredat d'establir límits. ¿Vale? Aquí t'estan dient, tu te centres en la teva vida i els altres en la seva. I si podem trobar punts en comú, perfecte, però si no ho tallem en sec. Tota la relació i tot el que hi hagi. Perquè si no el 10 d'euros no vindrà mai. Aquí et surt el 10 d'euros que és el llegat, que està invertit. Per què? Perquè encara estàs en una mica una posició molt de distanciament, de posar límits. I clar, este és un pas necessari a fer, posar límits, però al moment en què s'hagi fet, tu ja seràs capaç d'obrir-te a qui t'has d'obrir i tancar-te a qui t'has de tancar. I és com ser selectiva en el quart chakra, en el del cor. En el quart chakra te diria, obri'l a qui l'has d'obrir, tanca'l a qui l'has de tancar. I sigues tu mateixa així, d'esta manera, discernint a qui donar i a qui no. Perquè si dones el millor de tu, sobretot sense mirar aquí ni per què, a lo millor el que et trobes és en carències, misèries, malestars, problemes, i tot això te condiciona a tu mateixa i a l'hora de donar als altres que sí que hauries de donar en algun altre moment. O sigui, sigues selectiva, t'està dient, sigues selectiva en la salut perquè l'energia no és sempre, no està sempre igual, en igual qualitat. Sí que hi tindràs una energia sempre constant en tu, però la qualitat d'aquesta energia variarà segons la teva capacitat de gestionar les teves ombres, les teves parts més dolentes, saps? Que tu has d'estar sempre bé, que és difícil això, però és possible. I és el que has de procurar, estar sempre bé. Mínim bé, i després si pots estar millor cada vegada o fer cada vegada algo que pugues sentir encara en millor camí, vale, però en teoria, si estàs bé, estaràs ajudant a tothom. I és així de clar, no hi ha molt més a dir, és com dir, me centro en mi perquè així és com podré fer millor bé, un màxim bé possible,
i no estaré pendulant entre amistat i salut i això que dic que és una falsedat, no deixa de ser una falsedat perquè tu necessites estar en tu mateixa o en tu mateix i després ja estaràs en altres o ja faràs altres coses, però el treball interior és prioritari sempre, encara que digues és que tinc molta feina a fer a nivell de la família, a nivell de la societat, de la meva feina. Clar, això és complicat perquè quan tens ja que s'acumulen coses, tot això és de ser més fort encara més, haver fet més treball interior. Però tu si aquí m'està dient que sí que pots, perquè realment, encara que estigui invertida el nou de pastos, si no pots és perquè tu et sents feble o et sents dèbil en el sentit de que no creus que pots. Però si tu creus que pots i t'elimines les pors i les referències a gent dolenta, me refereixo a tot el que fan com que tu estàs prenent a personal, doncs no, deixa-ho córrer. Si ells fan alguna cosa dolenta, no t'ho prengues a personal, deixa-ho fer per ells, ¿vale? I deixa-ho perdre, és com se va a perdre, saps? Se va al 10 d'espases. I tu, en canvi, te quedes en el 10 d'oros. Sigues intel·ligent i sàpigues distingir 10 d'espases de 10 d'oros. El llegat, les coses bones que pots rebre, sempre seran més favorables que ho tingues tu i els teus jos, diguéssim, els teus jos, vull dir les teves persones que te corresponen i que te configuren el teu ser com a veritat. Jo, Déu i món, tot és una veritat quan l'encarnes en tu de manera plena. Entens? Que ets tot tu. Tu ets jo, tu ets Déu i tu ets món. I tot això que és el teu món, el teu Déu i el teu jo, ha de treballar per tu i en aquesta harmonia. És que em surt molt me ve la idea de la temprança, però com no la veig, veus aquí surt al final el 5 de bastos, que representa lluites de poder entre altres i tot això que et dius això fora, en aquest sentit, no t'interessa, oposicions, coses dolentes entre un i l'altre, saps? Aquestes històries de lluites, no, tu no entres en això. Inclús si has de fer una posició, com en el meu cas, saps que ho pots fer sense comparar-te amb ningú i pots anar més per lliure i ajudant a qui hagués d'ajudar, però no necessàriament competint en ningú, entens? No competisques, tu ets tu en el teu treball, veus? 8 d'euros. Recte, el 8 d'hores està recte, està invertit. 8 d'hores recte vol dir que tu estàs fent la teva feina superbé i que per tant has d'estar satisfeta i satisfeta. Vale? Que pots descansar, que pots anar fent com toca i això és perfecte. No necessites res més. I al final vindrà la solució que és el cavall d'oros, perquè partíem de la sota d'oros i ara hem acabat en el cavaller d'oros recte. Vol dir que m'he evolucionat, que ara està en moviment esta salut. No era una salut estancada que va passet a passet de formigueta, saps? Allò que és poquet a poquet i pareix que no té res. Però és que ara és algú que va més ràpid, que és el cavaller. Encara que siga d'oros, però és algo estable, de salut, ¿vale? Com que vas endavant, ¿vale? No sé si cal mirar res més. Mira, i tan endavant que vas, finalment ve el rei. És una progressió natural. En seguida que et mogues per la salut, que la teva confiança sigui plena en tu, en el teu jo, arribarà el rei d'oros, que significa la capacitat de ser arrelat a la teva realitat i grounded, que en anglès se diu, o sigui, aterrat. Aterrat a la terra, vull dir, en estabilitat, saps? En estabilitat tot el teu ser. A nivell laboral, a nivell d'oci, a nivell d'economia, a nivell d'amistats. Tot això que hem parlat aquí, la claredat la tindràs perquè al que estàs empoderat, perquè t'has mogut per anar això. Has fet el treball interior, has fet el treball exterior, has eliminat els problemes que havien al fora. Ja no hi ha res més a fer. És com tot s'ha fet per a que tu estigues bé, en tu mateix i tu mateixa. Ja no te cal buscar res més, entens? És com aquesta claredat que no te pot fallar, que ja és per a sempre. Vale? Bueno, espero que vos hagi agradat i no res. Ens continuem parlant. Si us interessa algo en especial, fem-me un comentari perquè intentaré satisfer-vos i fer-ho a la manera que vulgueu vosaltres. Aquesta és una nova que he fet de ficar les cartes aquí perquè potser es veu més, però clar, es veu al revés, llavors no sé si hauria de ser més com vist des de la meva perspectiva, però no sé fer perquè no hi ha res per enganxar. No sabria com fer-ho. Però bueno, jo trobo que... A veure, acabem de mirar només el que és detrás. Veus? Abandonar. Per arribar en este pas, me surt el 8 de copes, perquè això sempre ho faig, acabar de girar, perquè és com dir què és el que et queda de fons. El treball de fons és abandonar tots aquells temors, totes aquelles coses que no et corresponen, anar purgant, diguéssim, soltant, ¿vale? Perquè em sortia l'as d'espases que vol dir talla amb tot allò que no et serveix per al teu treball interior. Perquè el treball interior és el que et sostindrà tot el treball exterior que pugues arribar a fer per aconseguir el que vols. ¿Vale?
És com que abandona allò que t'està fent un lastre, que no te serveix, i ves a per la teva veritat, el teu ser complet. Vale? Ja no parlem de dobles quàntics i de tot això, és que no cal tampoc. L'emperadriu ha d'estar. Aquí em surt l'emperadriu. És com que vas del rei d'oros, en seguida veniràs a l'emperadriu. Però, clar, a l'estar invertida vol dir un procés que s'ha de gestar en molt de temps. Vale? Convertir-te en la teva emperadriu. Interiorment i exteriorment. Ser alegre, ser vital, ser com una... com la terra mateixa, no? Que ara mateix potser es pareix que estigui patint, però igualment ella s'implica en nosaltres i sempre ens dona el millor d'ella. La terra és el nostre substrat, però també és el nostre planeta. I em refereixo aquí a que cada persona és un món que l'hem de fer brillar i nutrir, aflorir, ¿vale? Això és el que s'ha de fer, este treball de purga d'allò que no ens interessa, de los conflictes i dels paràsits i de tot això, a nivell social i natural, i després, pues, quan ja estiguem purgats perquè ens hem cuidat a nosaltres mateixos en cos, ànima i ment, podrem ser el que ens hem cridat a ser entre tots. Unes deeses i uns déus, no? Una mica aquesta idea de ser plens. Què vol dir Déu si no la font, no? La font de vida. Això vol dir estar ple de tu mateix. No necessitar cap altre jo, cap altre Déu, cap altre món, cap altre res de l'altre. Ets tot tu, presència plena. ¿Vale? Presència. És aquesta idea. Me surt molt la paraula presència, salut, per acabar de dir 4 coses, idees així random, aleatòries. Me surt molt la idea d'harmonia, perquè és aquesta idea entre treball d'una banda i de l'altra, però sempre lligat, tot lligat, ¿vale? Lligat. Com a idea de lligat podria parlar de religió, però aquí l'únic que veig és una religió interior, no veig a nivell de dogmes, no està el cinc del sumo sacerdot, sinó que està la sacerdotessa. Aquí la religió ve de la teva espiritualitat en tu mateix, tu mateixa, que t'has fet a tu mateixa, ¿vale? T'has fet la millor versió de tu mateixa i per tant pots treballar i descansar tranquil·la. Bueno, pues espero que vos hagi agradat i res més. Gràcies per tot. Adeu! Yay!